El passat dissabte al Casal Maria d'Olot, la plataforma d'iniciativa ciutadana Garrotxa acull, en suport als refugiats, varen organitzar un acte amb ponències on es va debatre i conscienciar sobre la realitat que pateixen les persones que busquen refugi fora dels seus països d'origen per causes polítiques, econòmiques i bèl·liques. L'objectiu més immediat de la plataforma Garrotxa acull és la de recaptar diners mitjançant un compte bancari habilitat per l'Ajuntament d'Olot. També s'han repartit guardioles per diversos establiments on es poden fer aportacions en efectiu. Tots els diners que s'aconsegueixin s'enviaran al Fons Català de Cooperació al Desenvolupament i seran destinats a donar suport a l'acollida de població refugiada en trànsit a Europa, víctima dels conflictes armats a l'àrea mediterrània. Hi ha les ONGs que els abasteixen de tot el que necessiten, ja sigui doncs, aigua o aliment o el que sigui, en un lloc on tampoc poden, malgrat tindre els recursos, generar-s'ho ells i ells mateixos. I bueno, aquesta és la imatge de la via del tren, que és per on creuen. Això, la República de Macedònia està a 500 metres més enllà d'on està el grup de persones. Perquè quin és el problema que hi va haver en aquest tros de frontera, o sigui, en aquest pas de frontera, va ser que a principis de l'estiu, quan va començar aquesta nova onada, el pas per aquí era directe, així que arribaven les refugiades, creuaven a l'altre cantó i després allà, en el poble que hi ha a l'altre cantó, doncs ja buscaven la manera de sí, pues, agafar un tren o agafar un autobús per continuar el trajecte cap a Sèrbia. Llavors, el que va passar és que en un moment donat, doncs, les autoritats macedònies es van trobar bloquejades amb masses refugiades i van decidir intervenir i ficar la policia. I va ser quan va sortir incidents de la policia llançant gasos lacrimògens contra els refugiats, inclús infants, per evitar que passessin. Llavors, això el que va provocar és que institucionalment s'haguessin de posar d'acord els dos estats que ja tenen prou conflictes entre ells, entre cometes, no?, estirats des de fa molts anys, com són la Grècia i Macedònia, per coordinar-se la gestió d'aquest traspàs de refugiades. Perquè també hem d'entendre que ni Grècia ni Macedònia, els estats, tenen cap mena de problema en aquest trànsit dels refugiats, perquè saben perfectament que no es queden en el territori, no tenen els problemes que més amunt, diguéssim, excusen els estats, sinó que aquí l'únic que volen és que aquest trànsit sigui fluid.